Hola, sóc el Carles e avui parlarem d'un detall de la capella de Santa Llúcia. Oi gente, nesse vídeo a gente vai falar sobre um detalhe que tem na capela de Santa Lúcia, em Barcelona. Esse vídeo vai ser também em catalão, para reforçar um pouco o conteúdo em catalão do canal. Então já sabem, a partir de agora vou falar só em catalão. A Barcelona hi ha un carrer molt important que es diu el carrer del Bisbe. Al carrer del Bisbe hi ha una porta de l'antiga muralla romana i allà tenim la capella de Santa Llúcia, que és una capella romànica, que abans es deia les Santes Verges o de les 11.000 Verges. Va ser acabada el 1268 i la va mandar a construir un bisbe que es deia Arnau Gurb. Llavors, a aquesta capella, que avui ja fa part de la catedral, tenim la confluència dels carrers de Santa Llúcia i del carrer del Bisbe. Allà hi ha una pedra que a simple vista sembla una petita columna, sembla com una part de la catedral, passa bastant desapercebuda. Aquí podem trobar una motllura amb un detall bastant interessant. Durant l'edat mitjana, a Barcelona, a Catalunya, es feia servir una unitat de mesura que es deia cana destra barcelonesa. La raó d'estar escrita en aquesta motllura de pedra és que a l'edat mitjana aquestes informacions s'exposaven en llocs públics on tothom les podia llegir i saber-les. I la pedra és un material inalterable i que dura molt de temps. El Consell de Cent va decidir posar aquesta mesura esculpida a la capella de Santa Llúcia perquè qualsevol persona, compradors i venedors, poguessin anar a qualsevol moment a la capella i comprovar que el que havien comprat o el que havien venut media exactament una cana o dues canes o tres canes. El problema és que hi havia dos tipus de canes, la cana comuna i la cana destra. La cana comuna es feia per mesurar objectes o coses, amb la cana destra es mesurava territoris. Llavors, durant molt de temps s'ha volgut relacionar aquesta motllura amb la... Llavors, durant molt de temps s'ha volgut relacionar aquesta motllura amb la cana comuna, però en veritat es tracta de la cana destra. La cana destra, com he dit, mesura territoris. Llavors, la cana destra barcelonesa equivalia a 12 pams i la cana ordinària equival a 8 pams. Cada pam es dividia en 12 minuts i cada minut en 12 línies. Avui en dia gairebé no es pot apreciar aquesta diferència, la motllura, però abans es podien veure les subdivisions d'aquesta cana. Llavors, el que es feia per mesurar coses, s'agafava una canya de forma que encaixés a la mesura que hi havia a la motllura, a la paret, i d'aquesta manera es resolvien conflictes o desacords que hi havia entre compradors i venedors. Normalment, durant aquests moments on es conferien si la mesura estava correcta o no, hi havia la figura del mustassaf, que era una mena de jutge que s'encarregava de validar si els pesos i les mesures estaven correctes. Llavors, en aquesta mateixa façana, però a la dreta, tenim una inscripció que diu "A dues canes lo pou". Això és català antic. I aquesta inscripció fa referència a un suposat pou que hi havia a dues canes de distància. I això es va posar, possiblement, perquè com el pou es trobava dins el pati del Palau Episcopal, no es podia veure del carrer. De qualsevol manera, hi ha alguns historiadors, alguns arqueòlegs, que pensen que aquesta mesura que hi ha a la capella no és ni la cana comuna ni la destra, que en veritat només és decoració de la capella. Per qui vulgui visitar aquest lloc, si esteu a Catalunya, a Barcelona, recordeu, és a la cantonada entre el carrer de Santa Llúcia e el carrer del Bisbe. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, ou se não gostaram, falem pra gente nos comentários que a gente quer saber a opinião de vocês, se a gente continua fazendo ou não. Ou se vocês gostaram e quiserem conhecer outras coisas, e não só de Barcelona, mas outras cidades da Catalunha, podem comentar também, deixar aqui a sugestão que a gente vai ler. Não se esqueçam de curtir, comentar e compartilhar. E ens veiem al pròxim vídeo. Fins aviat!